A mi m'agradaria donar resposta a aquestes preguntes que s'han plantejat des de l'Assemblea, com podem fer que surtin de la presó, de quina manera, com ho podem empentar, i és evident que l'Assemblea, com un element que ha estat motor en tot aquest procés, que hem empentat perquè els partits polítics, perquè tota la societat arribi en el punt on hem arribat, ens podem haver equivocat el camí, és evident, però hem arribat on som, estem implicats fins a fons a que tots ells, totes aquestes persones encausades, empresonades, exiliades i represaliades puguin sortir. Amb totes elles hi comptaran amb ajuts, tant a nivell jurídic, econòmic i de més. Però som aquí, no ho podem oblidar. Som davant de la presó on està empresonada la presidenta del Parlament, Carme Forcadell. I no oblidem el seu càrrec, presidenta del Parlament, i per tant, cada vegada que es fa referència amb notícies i de més, hauria de ser estrictament ocupar el lloc que li pertoca, que és el segon, per darrere del molt honorable president de la Generalitat. I és aquí on estan on estem. Jo no puc fer menys que tirar enrere en el temps i passar d'aquest fet de dir presidenta Carme Forcadell als inicis on jo la vaig conèixer. I tot rau des del moment de la conferència per l'estat propi del 2011, on es van començar a constituir, arrel d'aquest procediment, totes les territorials de l'Assemblea. Amb ella vam compartir, ella és de Sabadell, jo visc que vivia a Bellaterra, terme municipal de Cerdanyola del Vallès, i per tant ens vam anar constituint amb més gent, ens trobàvem sistemàticament i vam arribar a constituir totes les territorials del Vallès i una comarcal forta. Sempre sota l'empenta d'aquesta dona que té una gran fortalesa i que ha dut el país on està, primer des de les diferents plataformes, com s'ha dit, però no oblidem des de l'Assemblea com a presidenta, tirant endavant fins al punt que quan ja no podia continuar es va implicar plenament i arribar a assolir el càrrec de presidenta del Parlament. Per tant, no oblidem que som on som, i ho recordava també molt bé la Mireia Boya, perquè va ser l'única persona que va ser capaç de llegir en el seu dia la declaració d'independència. En aquest recordatori que faig explícitament de la Carme, el que vull destacar és el seu coratge que ens ha portat on estem i per tant no podem obviar quin era el seu pensament, quin és el fet que l'ha portat on l'ha portat a hores d'ara empresonada i que per tant, si fem cas al que ella volia i de més, l'única manera que tenim de trencar i que puguin sortir de les presons totes i tots i que s'acabin els judicis i de més, és trencar amb aquest estat que no ens vol, que no ens estima i del qual nosaltres ja no en volem formar part.